Una de les principals respostes per la independència la trobem en una comparativa entre les inversions fetes a Madrid i Barcelona en infraestructures com aeroports, metro i autovies i, sobretot, en el nombre d'autopistes de peatge. També cal analitzar els diners destinats a beques en educació i el sou mig per any. Analitzant l'aportació mitjana anual, Catalunya aporta a Espanya en termes absoluts un 50% més del que Alemanya aporta a la Unió Europea. Mentre Alemanya controla la Unió Europea, Catalunya no aconsegueix ni infraestructures bàsiques pel seu desenvolupament. Catalunya ha estat sempre sotmesa a un dèficit fiscal crònic a l'entorn del 8%, mentre l'estàndard internacional era només del 5,8% l'any 2010. Aquesta diferència entre el que aporta Catalunya i l'estàndard es tradueix en 16.000 milions d'euros. Per cada 100 euros pagats només se'n tornen 57. Això significa que aproximadament són 2.200 euros que no retornen per cada català. Si es retornés la totalitat, es podria doblar el pressupost actual en sanitat i educació. Eliminar el dèficit fiscal suposaria un gran augment dels ingressos i només un petit augment de les despeses. Això faria que es passés d'un dèficit pressupostari a un superàvit pressupostari, que facilitaria l'eliminació de les retallades i es podria invertir en empreses i infraestructures. Patim un dèficit fiscal crònic d'aproximadament el 8% del PIB català, que el 2010 va significar 16.543 milions d'euros, o el que és el mateix, 2.200 euros per català, quantitat suficient per doblar els pressupostos de sanitat i educació. La Generalitat no pot fer front a les despeses i ha de demanar ajuda al Fons de Liquiditat Autonòmica i reduir les despeses fent retallades, majoritàriament en sanitat, on augmenten les llistes d'espera i s'encareixen serveis i medicaments, i en educació, on es redueixen les plantilles i hi ha una disminució de mitjans. Una de les causes principals de l'ofec ha estat la crisi econòmica que ha originat una disminució dels ingressos, menys capacitat d'oferir serveis i, com a conseqüència, la necessitat de fer retallades. Una altra causa és la diferència entre el sostre del dèficit lògic en funció de la despesa pública i el sostre de dèficit que el govern espanyol concedeix a Catalunya. Acceptar un 1,2% de sostre significa acceptar haver de fer retallades addicionals per valor de 2.000 milions d'euros. Al fer retallades addicionals, els sectors que en surten perjudicats són els que obtenen una major inversió per part de la Generalitat. Com a causa, també trobem que l'única via d'accés al crèdit per la Generalitat és el Fons de Liquiditat Autonòmica. Però d'on provenen els diners d'aquest fons? Molts són impostos recaptats a Catalunya, mentre que d'altres són deute públic espanyol finançat amb impostos recaptats a Catalunya. Per tant, ens estan deixant els nostres diners cobrant-nos un interès més elevat que el que paga Espanya per operacions similars. Això augmenta el deute públic de la Generalitat, ocasionant una disminució del fons per a altres sectors i comportant més retallades. Com a última causa, tenim que el 2010 el dèficit fiscal va suposar que 16.543 milions d'euros no retornessin a Catalunya. La Generalitat es troba ofegada econòmicament per culpa, entre d'altres coses, de la crisi econòmica, moltes decisions polítiques preses des d'Espanya i del dèficit fiscal. Existeixen dues maneres de comptabilitzar les pensions. Una és el mètode de capitalització, on el treballador estalvia els diners en un fons de capital que a la vegada s'utilitza per invertir i crear interessos. L'altre és el mètode de repartiment, el que utilitza Espanya, on les pensions dels treballadors d'avui es reparteixen entre els pensionistes d'avui.
En una Catalunya independent, les pensions augmentarien o disminuirien? Existeixen 3 factors per saber-ho, on el primer és el nombre de treballadors que hi ha per pensionista. Com més treballadors hi hagi, més cotitzaran i, per tant, més diners hi haurà per repartir entre els pensionistes. Catalunya té 2,54 treballadors per pensionista. Per tant, hi haurà més pensió en referència a Espanya. El segon factor és el sou que cobren els treballadors. Com més sou cobrin, més hauran de pagar de pensió i, per tant, més pensió rebran els pensionistes d'avui. El sou mitjà a Catalunya és més alt, per tant, hi haurà més pensió. Per últim, hi ha el percentatge del sou que es paga com a cotització per la pensió. A més percentatge, més es pagarà i, per tant, més diners rebran els pensionistes. Amb un percentatge igual al d'Espanya, els pensionistes catalans rebrien un 10% més de pensió. Treballant amb el mateix sistema de repartiment, les pensions en una Catalunya independent serien iguals o fins i tot més altes. En comparació amb altres regions d'Europa, Catalunya és la 4a regió amb un PIB més alt per sobre d'altres regions d'Espanya com Madrid, la 7a, o Andalusia, la 17a. Entre els anys 2006 i 2009, el dèficit fiscal, o el que és el mateix, els diners que no han tornat a Catalunya han estat de 16.000 milions d'euros de mitjana. Estem patint unes inversions no equitatives entre Catalunya i Espanya. També patim un dèficit fiscal en torn al 8%, una de les causes que provoca l'ofec econòmic. El dèficit i l'ofec han ocasionat les constants retallades que la Generalitat s'ha vist obligada a fer en els últims anys. En una Catalunya independent es milloraria el dèficit fiscal que actualment pateix. Desapareixeria l'ofec econòmic al que Espanya ens té sotmesos i, per tant, s'eliminarien les retallades. Es crearia inversió en tots els sectors, incloent-hi els que pateixen retallades, i s'aconseguiria una millora de pensions. El dia 11 de setembre, tots a la Meridiana. Fem junts el primer pas. El dia 27 de setembre exercim el dret a vot. Fem junts el segon pas.